El nou pla de mobilitat urbana ha estat aprovat en la sessió plenària d'aquest dijous amb el suport de tots els grups municipals excepte Ciutadans i PP, que hi han votat en contra. El text contempla la implantació durant els propers 5 anys d'un seguit de mesures per agilitzar la mobilitat dels vehicles per dins la ciutat, promocionar el transport públic i l'ús de la bicicleta, cedir més espais destinats al trànsit a peu de vianants i millorar la qualitat de l'aire. Un model de mobilitat pels que volem una ciutat més sostenible i habitable. Un enfocament que té múltiples vessants, la reducció de l'accidentalitat, les millores ambientals que afecten la reducció de sorolls, de la qualitat de l'aire i de consum energètic. Però també persegueix una ciutat més amable per a la ciutadania, amb carrers més habitables i que permetin una major autonomia per als infants, les persones grans i les persones amb capacitats diverses. Es tracta de fer que les persones no necessitin obligatoriament el cotxe, si som conscients que hi ha moltes persones que utilitzen el cotxe perquè no tenen més remei, no per capritx, perquè al final la mobilitat per a aquestes persones és una obligació. Quan parem de planificar integradament, el que estem intentant dient és que les persones puguin anar a treballar, puguin anar a l'escola sense necessitar el cotxe, no com a, no com a càstig. Ens alinearem amb el govern perquè considerem que aquest és un pla de mobilitat valent i reconeixerem que tenim dubtes. Ho reconeixem. Pel que hem vist, els representants de, de Ciutadans estan d'acord amb el govern, amb la política cultural, però no ho estan amb, amb la política de mobilitat. Pel que veiem, pel PP eh, és bo la tecnologia híbrida i és bona la tecnologia elèctrica quan es tracta del vehicle privat, però no ho és quan es tracta de, dels, dels vehicles de transport eh, públic. Doncs en aquesta línia compartim el que es proposa, és una transformació progressiva que ens ha de portar a una ciutat més acollidora, més habitable i segura. I també, doncs, a mesura que es va avançant en aquesta implementació, també tenim el marge de poder corregir allò que la ciutat ens demanda. Per altra banda, tampoc es va fer una aposta ferma perquè els autobusos fossin de tecnologia híbrida i, i tampoc s'ha apostat per un model de comerç que faciliti eh, l'aplicació d'aquest pla de mobilitat. Per tant, ens genera certes contradiccions, però donat que entenem que és un pla que camina cap a la línia que nosaltres defensem, el recolzarem i, evidentment, fiscalitzarem molt i molt el seu compliment. Tant Ciutadans com el Partit Popular s'han mostrat molt crítics amb el nou pla de mobilitat. El Partit Taronja proposa guardar el document per donar prioritat al pla d'ordenació urbanística, mentre que els populars han incidit en la poca utilitat de promoure els carrils bici en una ciutat com Terrassa tenen la mania d'implantar carrils de bicicleta a la nostra ciutat i sé bé del que parlo perquè visc a la Gripe i a les Arenes on hi ha quilòmetres de carrils bici que no tenen cap sentit ni cap usuari, però continuen amb aquesta mania moderna d'intentar convertir la nostra ciutat Terrassa en una ciutat que no és i que els seus veïns no reclamen. No cal un pla de mobilitat, Guarden, guardin aquest, aquest document al i treballem-lo de cara al futur. Treballem-lo, tenim present el, el POM. S'ha de tenir present el POM per saber quina ciutat, quina ciutat volem i a on volem anar. No tenim pressa. Jo els convido que retiren aquest pla. I els convido perquè les conseqüències d'un pla improvisat, d'un pla que no té en consideració el POUM, un pla que no té en, en, en consideració l'impacte no de la B40, un pla que no té en consideració l'impacte de les noves línies d'autobusos, no és un pla, és una xapussa. Dins del context de l'aprovació del dictamen, el tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol, ha aprofitat per anunciar que des del govern es treballa per renovar la flota de la policia municipal amb vehicles elèctrics. Novament, el tema de la gestió del servei de l'aigua ha estat present en el ple municipal. En aquesta ocasió, els grups han aprovat l'inici de l'expedient per a la reversió dels béns i la liquidació del contracte de concessió atorgat a mina pública d'aigües de Terrassa S.A. L'aprovació d'aquest punt també ha comportat el requeriment per a la continuïtat de la prestació del servei durant un termini màxim de sis mesos. A part de Ciutadans i Partit Popular, que s'han abstingut, la resta de grups municipals han votat a favor de l'aprovació del dictamen s'ha afirmat, o algú ha afirmat, ara no sabria qui és, clar que el senyor Rodríguez i fins i tot el senyor González també, de que aquesta pròrroga, doncs, eh, que el molt bé, el, molt ben, el senyor Matilla ha dit que era inevitable i és veritat, eh, han dit que era perquè doncs, no s'havia treballat. No és veritat. Durant aquest últim any, que és el, aquest primer any de legislatura, s'ha treballat molt i molt fort per part de tots, bàsicament dels tècnics, però també dels polítics. No estem defensant únicament un model, de gestió, eh? estem defensant que aquesta ciutat, després de 65 anys, recuperi el control i la gestió de l'aigua, que fins ara no havia estat possible, i ho controli amb les millors condicions possibles. Jo crec que cap partit polític aquí representat eh, doncs, eh, hauria d'estar en contra de que aquest Ajuntament, independentment de les diferències polítiques dels seus grups municipals, lògiques per altra banda, tingui la capacitat, tingui la capacitat de governar el servei de l'aigua. Governar el servei de l'aigua tant si el resultat final de gestió és la gestió directa com si és una altra. I per tant celebrem que l'Ajuntament finalment li estigui plantant encara aquests poders econòmics que no pensen en les necessitats de les ciutadanies, sinó que el que pensen és en el seu, en el seu propi benefici. Perquè tornem a repetir, mina pública d'aigües de Terrassa, ni pública ni de Terrassa. És una empresa privada que simplement persegueix els seus beneficis. Per la seva part, els dos partits que no han donat suport a l'aprovació del dictamen s'han mostrat molt crítics amb l'equip de govern, acusant-lo de poc previsor a l'hora de liquidar el contracte de concessió. No mire el año 1941, empecemos de que desde cuando el gobierno socialista empezó a gobernar en esta ciudad, hace 38 años. ¿Ustedes no han tenido cinco minutos en pensar que esto se acababa el 9 de diciembre del 2016? ¿No han tenido tiempo para pensarlo? Nos han abocado a todos, A la responsabilidad de votarles una prórroga del servicio, que incluso la propia concesionaria ya tenía informes, informes jurídicos disponibles el año pasado para poder afrontarlo. Y ustedes, y usted, señor Bayar, que lleva ya tres años gobernando en esta ciudad, no ha tenido tiempo de colocar en su agenda, entre visita y visita, a los barrios, no ha tenido usted tiempo de poner un ítem y poner en marcha todo, todo, todo su equipo. Para que nos truvaremos, a finales de que está en 2006, en què no tindrem encara, segurament, un model de com portar l'aigua als domicilis dels nostres veïns de Terrassa. I per tant, avui aquí al ple hem de demanar una pròrroga, perquè en aquest cas, mina pública a aigües de Terrassa, doncs, eh, com a molt ens garanteixi que tindrem aigua a les nostres cases fins al juny de l'any que ve, i després ja veurem. Amb aquesta aprovació, l'Ajuntament imposa una pròrroga forçosa de la prestació del servei, amb un termini màxim de mig any per efectuar altres pas de la gestió. Una de les principals propostes de resolució aprovades en el ple d'aquest dijous ha estat la que fa referència al nou reglament de la Sindicatura Municipal de Greuges. Aquesta reforma, impulsada per l'última síndica Isabel Marquès, inclou dues novetats destacades. D'una banda, la retribució al síndic serà l'equivalent a un regidor sense cartera si la seva dedicació és parcial, igual que un regidor de govern si s'hi dedica de forma exclusiva. D'altra banda, el reglament contempla que pugui ser la pròpia ciutadania qui proposi els candidats per ocupar aquest càrrec. Tots els partits han donat suport a la resolució, excepte Ciutadans, que s'ha abstingut, i el Partit Popular, que hi ha votat en contra. Els populars han qüestionat la independència política d'aquesta figura un cop aplicat el nou reglament. Entenem que els fonaments de la figura del signi de greu ja són la independència, la llibertat i l'absoluta seguretat amb el que ha de desenvolupar el càrrec. Sempre havia sigut, a més a més, una figura escollida amb el consens de totes les formacions polítiques d'aquest ple d'aquest Ajuntament. Per tant, enteníem que tenia la voluntat de la més gran representat representativitat. Nosaltres havíem estat eh, crítics en el sentit d'aquest sistema d'elecció, no en la part de que la societat, els ciutadans i ciutadanes poguessin fer propostes, que sí que ho compartien, sinó en aquesta segona volta de tornar perquè aconseguessin més avals. Pensaven que ja ho podien fer i a partir també d'una recomanació del síndic de Catalunya que deia que de totes maneres que al tant en aquests processos que podien portar a la politització d'aquesta figura, a la qual cosa no seria recomanable. L'objectiu de la sindicatura és enfortir els mecanismes de la democràcia, obrint nous canals de comunicació entre els ciutadans i ciutadanes i els òrgans locals de poder i decisió, l'Ajuntament. És el defensor, defensora de les persones. O sigui, ha d'arbitrar a través de la interlocució directa les relacions entre ciutadania i administració. Té la missió de garantir el dret de totes les persones a una bona administració. La majoria de grups han volgut manifestar el seu agraïment a la tasca feta per l'anterior síndica Isabel Marquès, així com el seu predecessor en el càrrec, Joan Sales. L'Ajuntament de Terrassa impulsarà un paquet de mesures urgents per garantir el dret a l'habitatge i els subministraments bàsics i evitar així un retrocés en els nivells de protecció que estableix la normativa actual. Les demana el grup impulsor de la ILP d'habitatge, que va aconseguir la llei 24 barra 2015, ara impugnada, en el marc d'un espai de treball del que en formen part 15 ajuntaments catalans, entre ells el de Terrassa. I les ha debatut el ple arran d'una proposta de resolució presentada per Terrassa en Comú i la CUP. La moció ha estat transaccionada amb l'equip de govern i ha aconseguit el recolzament majoritari dels regidors, amb matisos de Ciutadans i del Partit Popular. El document aprovat s'empara en els aspectes encara vigents de la llei i en els contemplats en la normativa de 2007 per mobilitzar el parc d'habitatges buits a la ciutat i aconseguir més habitatge social. Entre ells hi figura obrir expedients sancionadors mensualment pels habitatges buits dels bancs, fer públics els noms d'aquestes entitats i augmentar la quantitat de les multes. I que bàsicament el que s'està intentant amb aquest espai i amb aquestes mesures és que no hi hagi un endarreriment en els drets com a conseqüència de la nefasta diguéssim, actitud del Partit Popular presentant un recurs al Tribunal Constitucional per carregar-se articles bàsics que garantien el dret a l'habitatge a Catalunya. Crec que les mesures són totes viables, molt concretes, coherents i a més en base del que ha proposat la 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 comissió promotora de la de la ILP. La situació respecte de la manca d'habitatge i la pobresa energètica a la nostra ciutat és és totalment alarmant i l'administració no disposa de recursos per fer-hi front. L'administració ha fracassat i no pot fer front a aquesta demanda. No tenim eines, no, no hi ha eines per fer-hi front de moment. Agrair el fet de que, de que en aquest cas eh, la proposta, aquesta proposta sobre habitatge ens l'haguem deixat, o almenys és eh, la visió per part d'Esquerra i més, eh, ens l'haguem deixat de tirar pel cap aquesta i d'altres propostes d'habitatge i i hagim i aconseguit el consens majoritari que crec que en aquesta matèria no és, no és només necessari, és imprescindible. És només aplicar la llei i els partits que estan sempre a favor de la legalitat, etc, etc, dir que no tinguin por a votar a favor d'una proposta de resolució que l'únic que vol és que s'apliqui la llei i posar ordre al territori i que sobretot sobretot de totes les coses, que les persones no estiguin en el patiment que estan contínuament. Per la seva banda, el Partit Popular ha reclamat que la proposta s'assenyís a l'àmbit municipal i Ciutadans ha manifestat dubtes sobre l'aplicació d'algunes mesures. Sempre que es vulgui parlar del que es pot fer des de l'Ajuntament de Terrassa amb les eines de l'Ajuntament de Terrassa, amb les competències de l'Ajuntament de Terrassa i amb els recursos de l'Ajuntament de Terrassa, tindran a Partit Popular. Mentrestant, no. Apoyamos la aplicación de la ley 18-2007 y 24-2015, Por tanto, queremos respaldar al Ayuntamiento a avanzar en las dificultades sobre emergencia en el ámbito de la vivienda y la pobreza energética. Todas las medidas son necesarias e insuficientes para poder, para poder abarcar la emergente emergencia social. La proposta s'ha aprovat amb el convenciment que cal buscar les eines necessàries per fer front a aquesta situació. Acord per incloure en la contractació pública mecanismes de lluita contra el frau fiscal i l'evasió d'impostos. La proposta de Terrassa en Comú ha aconseguit el consens de tots els grups. Així s'incorpora una clàusula essencial perquè les empreses que optin a alguna licitació pública a l'Ajuntament estiguin obligades a explicar si tenen alguna vinculació amb paradisos fiscals. També per unanimitat s'ha aprovat una moció del Partit Popular per millorar el servei de recollida de mobles i electrodomèstics fent una campanya de conscienciació ciutadana reforçant les inspeccions i aplicant les sancions previstes per als comportaments incívics a l'hora de llançar-los, així com estudiar l'augment de les bonificacions per a aquelles famílies que fan un bon ús de les deixalleries municipals. D'altra banda, l'Ajuntament avaluarà les necessitats en matèria de jocs inclusius a la ciutat amb l'objectiu de construir un parc infantil per a persones amb capacitats diverses en un termini de dos anys. La mesura és fruit d'un acord de junta de portaveus presentat per Ciutadans que ha aconseguit també el suport de tots els grups. També ha tirat endavant en aquest ple de juny, amb l'abstenció de Ciutadans i PP, la iniciativa ciutadana per un salari digne anem a 1000 presentada per Esquerra Més. D'aquesta manera, Terrassa es converteix en la 21a ciutat de Catalunya que s'hi adhereix perquè el consistori adopti una política clara de promoció d'un salari digne. En un altre àmbit s'ha aconseguit un compromís local per erradicar el sexisme i la LGTBI-fòbia i contra qualsevol altra discriminació per raó de gènere. És l'únic punt que ha prosperat de la moció presentada per la CUP que proposava un paquet de mesures, entre elles la creació d'una oficina municipal específica.